La supressió de les aules de l'ensenyament concertat aboca diversos col·legis a tancar les seues portes. Col·legis concertats preparen al·legacions contra la supressió de les aules. El Consell aprova el primer pla de salut a Espanya en perspectiva de gènere. L'objectiu, millorar el nivell de salut dels valencians i reduir les desigualtats en salut de la societat. UGT i Comissions Obreres aprofiten l'acte de l'1 de maig en Madrid per a demanar als ciutadans que voten per aconseguir que en les pròximes eleccions triomfi un govern de canvi. L'alpinista espanyol Carlos Soria, de 77 anys, corona el cim de l'Annapurna, la dècima muntanya més alta del planeta, i això el converteix en la persona de més edat en aconseguir-ho. I en el capítol dels esports els parlarem dels resultats dels encontres dels equips de futbol de la Comunitat Valenciana en primera, segona i segona B. Salutacions, senyores i senyors, molt bona vesprada, bon inici de la setmana, bon inici del mes de maig, benvinguts a la primera edició del Notícies 12. Ho hem destacat en titulars: la supressió de les aules de l'ensenyament concertat aboca diversos col·legis a tancar les seues portes. Col·legis concertats preparen al·legacions contra la supressió de les aules. Amb la intenció de contrarrestar els efectes d'esta planificació escolar, representants de la patronal de centres concertats de les tres províncies es reuneixen a València per a posar en comú mesures per a dur a terme. L'eliminació de les aules concertades provoca el tancament de col·legis i comencen les al·legacions contra la planificació escolar proposta per la Conselleria d'Educació. Davant de la mesura adoptada per Educació de suprimir les aules dels col·legis concertats, comencen les al·legacions per a reclamar la continuïtat de l'ensenyança concertada. Pues que le vendría mejor poder elegir donde quisiera ir, es normal. Pero bueno, eso ya depende de quién tiene que depender. Para mí, a lo mejor, para el instituto, ahora mismo me interesa más otro que el que me toca, pero bueno. Es una pena que todo lo social, pues cada vez estemos perdiendo más derechos en todo. Entonces, pues nada, que pronto vienen las elecciones y cada uno que dé ahí su opinión, nada más. Me parece que poder elegir un colegio es uno de los derechos fundamentales. Yo la veo una medida antipopular. Deben de dejar a los padres que elijan lo que ellos quieran. Las familias siempre, claro. La educación de los hijos, la familia. Pues las familias, claro, porque es lo que le interesa a ellas, pero ya no lo sé. Hombre, a mí me jode, claro, estaba hablando mal, pero bueno, pero es lo que hay. El que tiene que elegir es la familia, no nadie más. Pues es que tiene derecho a elegir a dónde puede ir cada alumno al colegio. Dejaría a los padres elegir, yo, pero claro, eso es una medida que tienen que votarla, porque tampoco pueden hacer una cosa unilateralmente, o sea, los padres tienen que tener una decisión. Tienen que ser las familias. Tienen que ser las familias y tienen que facilitarlo, igual que te facilitan un acceso a la sanidad, el poder elegir, vamos, es que es básico. Els col·legis presenten les primeres al·legacions i el COI convoquen mobilitzacions en contra d'esta proposta. Desitgem que aquesta situació no es dugui a terme i que tots els temes es puguen solucionar positivament i que les famílies que han triat un determinat centre privat concertat. Els centres concertats carreguen contra esta decisió perquè consideren que és un retall directe a la llibertat d'elecció i una pèrdua de professorat, i entre les famílies incrementen les preocupacions per no saber encara a quin col·legi aniran els seus fills de cara al pròxim curs. En este momento estamos en plazo de alegaciones para los centros que en algunos casos no tienen notificado todavía, es cuestión, estamos hablando de hoy y ayer, ¿eh? Estamos hablando concretamente de que los centros pueden en este momento no saber exactamente qué unidades tienen concertadas y cuáles no. Por lo tanto, un determinante fundamental para muchas familias es el determinante económico. Saber si una unidad es concertada o va a tener que hacer frente a una mensualidad es importantísimo. Amb la intenció de contrarrestar els efectes d'esta planificació escolar, representants de la patronal de centres concertats de les tres províncies han posat en comú possibles mesures per a frenar esta proposta i la presentació d'un recurs davant dels tribunals. Milers de persones es mobilitzen en València contra la pobresa salarial i social. Els sindicats, Comissions Obreres i UGT de la comunitat demanen al govern valencià que acceleri el pas i baixa la concreció per acabar amb l'economia submergida i resoldre conflictes com els dels horaris comercials, que asseguren estan possibilitant condicions laborals basades en la precarietat.
Els sindicats Comissions Obreres i UGT a la Comunitat Valenciana demanen al govern valencià que acelere el pas i baixi a la concreció per a acabar amb l'economia submergida i resoldre conflictes com el dels horaris comercials que asseguren estan possibilitant condicions laborals basades en la precarietat. Hay riqueza en el país, se crea riqueza en el país y esta riqueza no llega a la gente. La pobreza laboral y la pobreza social sigue instalada. Vamos a cambiar esto pasando a la ofensiva, generando conflictos en la negociación colectiva si los empresarios no atienden nuestras reivindicaciones salariales de recomposición de derechos. Els responsables sindicals de tot el territori nacional han reivindicat conjuntament solucions contra la precarietat laboral i la pobresa social que denuncien s'ha instal·lat en el sistema laboral durant els últims anys i van aprofitar la jornada del 1 de maig per a demanar el vot dirigit a un govern de canvi. Que lo peor no es repetir las elecciones, que no es bueno, porque genera incertidumbre. Lo peor es que se repita una forma de gobierno como el que ha gestionado este país durante los últimos 4 años. Els responsables sindicals reclamen la derogació de la reforma laboral i avisen als polítics que pretenguen formar un nou govern després del 26 de juny que no pararan en les seues protestes fins que s'elimine la reforma laboral. Vamos a animar a los trabajadores y trabajadoras a que voten aquellas opciones que quieran derogar la reforma laboral, pero nosotros no renunciamos a la derogación de la reforma laboral. Si no se deroga en el Congreso de los Diputados, si no lo deroga el Gobierno, nosotros iniciaremos un proceso aún más fuerte de movilizaciones para la derogación de la reforma laboral y estas movilizaciones no tienen fin. En Alacant, la Festa del Treball va recórrer els carrers al son de la dolçaina i el tabal i també se va aprofitar per a reclamar drets socials i igualtat entre homes i dones. Por otro lado, queremos políticas que hagan más fuertes los convenios colectivos, que aumenten los salarios, que mejoren la protección por desempleo, que derogue las reformas laborales, que cree una renta mínima, que apueste por la industria, que recupere los servicios públicos y sus salarios, que aumente las medidas para favorecer la corresponsabilidad de hombres y mujeres en todos los ámbitos y que introduzca leyes urgentes y eficaces para erradicar los desahucios. La jornada reivindicativa va transcorrer amb normalitat en tota la Comunitat Valenciana. A Múrcia sí que va haver d'intervenir la policia quan un grup de joves va interpel·lar a un grup de manifestants marroquins que protestaven per la mort de 5 compatriotes la setmana passada a Lorca. Una vintena de joves va eixir al pas reclamant ajudes socials per als nacionals. La policia va evitar l'enfrontament separant els dos grups. Conclou la legislatura més curta de la democràcia espanyola, tots ara amb la vista posada en la nova cita amb les urnes del pròxim 26 de juny. La pregunta és la mateixa, són les mateixes. Quines sensacions tenim els espanyols davant d'esta convocatòria electoral? Serà la mateixa la intenció de vot o els ciutadans canviaran d'opinió i votaran diferent? Acaba l'incertesa per a la política espanyola que s'encamina a uns nous comicis per aconseguir, finalment, un nou govern. El Reial Decret de Convocatòria d'Eleccions Generals, que este dimarts signarà el rei i el president del Congrés, no sols posarà data a la jornada electoral prevista per al 26 de juny, sinó que també desvelarà la data en què es constituiran les noves Corts Generals, que ha d'enquadrar-se en els 25 dies posteriors als comicis i que es calcula per entorn del 20 de juliol. Que els líders polítics no s'han posat d'acord és una realitat, al igual que la convocatòria d'unes noves eleccions. Però quines són les sensacions dels ciutadans? I el més important, tornarien a votar el mateix o canviarien el seu vot? Pues la verdad es que me queda la sensación de que la gente al final lo único que mira es estar en el poder. Es una sensación muy triste para el país, considero yo, la verdad. Pues me queda la sensación de que nuestros representantes políticos son bastante incapaces a la hora de ponerse de acuerdo y que desde luego ha primado en estas negociaciones los intereses partidistas que no el interés general. M'han defraudat, escolta, un verdader desastre. Vergonya se'n tindrien que donar tots plegats. De pena i tristesa. Em sap molt greu que siguin així. Ells, per la seva butxaca, estan visquint molt bé i nosaltres, els pobres, un verdader desastre.
Vergonya, vergonya, vergonya. Gràcies. I a la qüestió sobre si votaria el mateix o canviaria de vot. Voy a votar a la misma persona, por supuesto. Voy a mantener mi voto. Voy a cambiar, votar a la misma persona, por supuesto. Es la única persona que creo que va a poner un poquito de remedio. No voy a votar a nadie. Després de constatar-se que no hi ha cap candidat amb opcions a demanar la confiança del Congrés triat al desembre i una vegada complit el termini de 2 mesos des del primer intent fallit, el protagonitzat pel socialista Pedro Sánchez, les Corts quedaran dissoltes a les 0 hores del 3 de maig. Per primera vegada, el rei firmarà el decret de convocatòria. El dimarts al matí, el president del Congrés, Patxi López, es desplaçarà al Palau de la Zarzuela per a firmar el decret de la convocatòria d'eleccions que ha de publicar-se i entrar en vigor el mateix dia. Acaba així la legislatura més curta de la democràcia espanyola. El Consell aprova el primer pla de salut a Espanya amb perspectiva de gènere. Compta amb 5 línies estratègiques que tenen com a objectiu millorar el nivell de salut de tots els valencians d'una manera sostenible, eficient i continuada i també reduir les desigualtats de salut en la societat. El Consell ha aprovat el 4th Pla de Salut de la Comunitat Valenciana 2017-2020. Es tracta d'un instrument estratègic de planificació i programació de les polítiques de salut a la Comunitat Valenciana. La vicepresidenta i portaveu del Consell, Mònica Oltra, ha explicat que el pla compta amb 5 línies estratègiques que tenen com a objectiu millorar el nivell de salut de tots els valencians i valencianes d'una manera sostenible, eficient i continuada i reduir les desigualtats en salut en la societat valenciana. Oltra ha posat l'accent que el Pla de Salut de la Comunitat Valenciana és el primer d'Espanya que té explícit la igualtat de gènere. El Consell ha aprovat el 4th Pla de Salut de la Comunitat Valenciana per al període 2017-2020. És el primer pla de salut d'Espanya que té en compte específicament la igualtat de gènere en el pla. Fins ara això s'havia inclòs dintre dels plans d'equitat, però hem entès que la igualtat de gènere tenia que estar present per si mateixa i, com dic, això és un pla pioner en Espanya que intenta reduir les desigualtats en salut i fomentar també la participació. El nou pla pretén impulsar la detecció precoç de les diferents formes de violència de gènere en atenció primària i en urgències, avançar en la reducció de la bretxa de gènere lligada a la qualitat de vida i dependència, promoure una atenció a la salut sexual en els diferents àmbits assistencials i fomentar actuacions educatives que mostren la igualtat de gènere i les relacions no violentes com a estratègia de prevenció de conductes de risc. El president Puig va sol·licitar este cap de setmana la col·laboració dels ajuntaments en la coordinació d'este treball, ja que assegura que són les administracions més properes als veïns de la comunitat. La Generalitat vol fornir una aliança ferma, potent en els ajuntaments. Sabem perfectament que només es pot vèncer la situació d'exclusió social tan greu que existeix en el nostre país. Quasi el 30% dels nostres ciutadans i ciutadanes estan al bord de l'exclusió social. Això sols es pot vèncer des d'aquesta aliança ferma entre la Generalitat i els ajuntaments. La vicepresidenta Mònica Oltra assegura que el Consell no va retallar en polítiques de primera necessitat, encara que reconeix que és necessari optimitzar els recursos de la Generalitat Valenciana. No anem a retallar ni un cèntim en servicis públics bàsics, sanitat, educació, servicis socials, atenció a la dependència. No anem a fer finançar esta Generalitat als xicotets i mitjans empresaris, als proveïdors xicotets i mitjans de la Generalitat, com ha passat en anys anteriors, que durant mesos i durant anys se'ls ha fet finançadors de la Generalitat. I anem a negociar amb els grans empreses subministradores de la Generalitat ajornaments de pagaments i plans de pagos que ens permeten, com a màxim, aquests 170 milions, que a més no comporten acord de no disponibilitat, que també era una de les exigències a les que nosaltres no estàvem disposats a plegar-nos. El govern valencià manté la pugna amb l'Executiu Central d'Espanya pel finançament autonòmic i pels recursos que arriben a la comunitat, que segons el Consell són insuficients per a les necessitats d'esta comunitat.
El diputat socialista Manuel Mata critica la designació de Rita Barberà com a senadora del PP. Les Corts Valencianes tramiten la reforma legal per a revocar senadors. La iniciativa presentada per Podemos i Xabam amb els únics vots en contra del Partit Popular. El portaveu socialista Manuel Mata sosté que protegís la tramitació de la iniciativa a fi de poder esmenar-la i canviar la llei aprovada pel Partit Popular. Su grupo político decidió machacar, humillar, perjudicar, vilipendiar a una persona propuesta para senadora de la Corona de España, Leire Pajín, se están encontrando como el buberán hoy les cae sobre la cabeza. Y le voy a explicar por qué. Nosotros vamos a votar esta propuesta solo para poder presentar una enmienda que haga desaparecer la ley tan nefasta que ha traído hoy a esta Cámara en el año 2010 ustedes y hoy una modificación parcial de algo que no tiene ningún sentido. El socialista advertix a Podemos que la seva inexperiència li pot conduir a l'error de pretendre tirar senadors només per no estar d'acord amb les seues idees polítiques. Lo que les estoy contando es que en el año 2010 hicieron una cafrada. Hoy se quiere contestar con otra cafrada y estamos devaluando la actividad política, empobreciendo el debate político, machacando la Constitución, criticando las libertades. Porque cuando el criterio del Consejo dice algo tan sibilino como y que venga por lo menos del grupo parlamentario que lo propuso, ¿qué pasa que si el grupo parlamentario que lo propuso hace a alguien, hay un congreso del partido, cambian a los dirigentes y entonces el grupo parlamentario se quiere cargar a un senador? Les hemos elegido, no los podemos tirar. Afortunadamente para la democracia. Muchas gracias. Desde Podemos defienden un mayor control de la política autonómica del Senat y no coartar al senador de la Comunidad Valenciana. Anunci del president del grup popular a les Corts Valencianes, tornaran a portar a les Corts la llei de senyals d'identitat. El popular Jorge Bellver demana un debat serè al respecte. Una llei que reconoce, que protege i que difunde nuestras señas de identidad. Una llei que trabaja conjuntamente con las universidades y con los ayuntamientos para difundir y para proteger nuestras señas de identidad. Amb la intenció de definir les senyals d'identitat del poble valencià, el Partit Popular presenta esta proposició a les Corts Valencianes i insta als grups polítics que aporten la seva postura sobre este assumpte per a deixar clars els matisos de la cultura valenciana. Una llei que reconoce, que protege i que difunde nuestras señas de identidad. Una llei que trabaja conjuntamente con las universidades y con los ayuntamientos para difundir y para proteger nuestras señas de identidad. El síndic popular insta els partits de la Càmera Valenciana al fet que no facin un debat exaltat d'este assumpte i es puga tractar amb serenitat en les Corts. Lo que estamos haciendo es instar al resto de fuerzas políticas a que haya un debate sereno, tranquilo, en el seno de las Cortes Valencianas sobre cuáles son las señas de identidad del pueblo valenciano. ¿Qué entiende cada partido político respecto a cuáles son las señas de identidad del pueblo valenciano? La llei de senyals d'identitat valencianes, aprovada per l'anterior govern autonòmic del Partit Popular, va ser derogada al cap d'any pel Consell i forma part de continus debats en la Càmera Parlamentària Valenciana, on no hi ha una postura clara sobre la representació d'alguns elements amb la identitat valenciana. Inversió de més de 8 milions d'euros en l'Hospital Clínic Universitari de València. La consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Carmen Montón, s'ha reunit amb l'equip directiu del Departament de Salut Clínic Malvarrosa. Un total de 8 millones de euros se invertirán en el Hospital Clínico Universitario de Valencia en esta legislatura. Así lo ha asegurado la consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Carmen Montón, durante su visita al centro, donde se ha reunido con el equipo directivo del Departamento de Salud Clínic Malvarrosa. Estamos poniendo en marcha un programa de dignificación de estructuras sanitarias y en ese programa de dignificación el clínico tiene un espacio importante.
son 8 millones, más de 8 millones de euros los que se destinarán a acondicionar y a tener mejores equipamientos y tecnologías en el hospital clínico en esta legislatura. La consellera ha visitado el servicio de radiodiagnóstico para conocer la actividad del nuevo acelerador lineal, cuando se cumplen 6 meses de su puesta en funcionamiento. Saben que hemos empezado, por recomendación también del equipo directivo, por las áreas históricamente más olvidadas, como urgencias, pediatría, UCI pediátrica, etcétera, y se ha secuenciado ese plan para que en esta legislatura podamos mejorar las condiciones del hospital clínico. Las inversiones, que forman parte del plan de dignificación de infraestructuras sanitarias, supondrán el fin de la reforma integral de urgencias, la ejecución de nuevas reformas y la renovación de parte del equipamiento inmobiliario. Ens hem acostat al treball de les corporacions provincials, una feina d'equip per a molta gent desconeguda que nosaltres centrem, per tant, l'assumpte cap al nostre territori en un dels presidents provincials de la Comunitat Valenciana, l'alacantí César Sánchez. Durant quasi 24 hores hem estat acompanyant-lo. Un par de meses. Te levantas por la mañana y es de noche. Si tengo una tarde medio libre, me cojo a la niña y le doy un paseo por el pueblo. Y lo que hago es llevármela de recaos. Així comença el reportatge que mostra l'activitat d'un dia del president de la Diputació, César Sánchez. Organització de tasques, despatx d'assumptes de primera hora amb el seu equip i inici de reunions amb portaveus d'altres partits polítics en la Diputació són alguns dels treballs del president, que busca diàriament un racó en la seva agenda per a rebre alcaldes dels municipis alacantins. Alcaldessa, bienvenida. Buenos días. Bienvenida a tu casa. A més de despatxar assumptes de l'agenda política diària, el president atén als mitjans de comunicació, bé en conferències de premsa o bé acudint a emissores de ràdio o platós de televisió, com en esta casa, Doche TV. Me he ido a las 12, a la entrevista. El presidente de la Diputación de Alicante, César Sánchez Pérez. Para los políticos, las madres sufridoras son dos, la madre de uno y también pues, la madre de familia, la esposa, la mujer, porque pasas poco tiempo en casa y la vida pública tiene un enorme sacrificio. Un minutito que te cogen ahí, nos vamos. Sí, claro, nuestra postura siempre ha sido la misma, el Júcar vino al poder. I volta a començar amb una agenda on se succeeixen les reunions polítiques i els actes de representació públics, on el president ha de fer acte de presència fins que arriba la nit i acaba la seva jornada, com mostra el reportatge que la Diputació Provincial ha publicat en el seu canal de YouTube. Sí, descansar. Ha sido duro. Bueno, mañana por la mañana en marcha otra vez. La tertúlia taurina Amigos de Nimes va realitzar la seva tradicional festa campera ahir diumenge en la finca La Macarena, a la localitat murciana de Calasparra. Esmorzar, solta de baquetes, menjar i festa flamenca van ser els principals atractius per als amants dels bous que hi van assistir. Els aficionats als bous han compartit este cap de setmana un dia taurí amb el matador alacantí Francisco José Palazón, un esdeveniment celebrat en la finca La Macarena de Calasparra, a la província de Múrcia, on ha tingut lloc la tradicional jornada de convivència organitzada per la tertúlia taurina Amigos de Nimes d'Alacant. La tertulia Amigo de Nimes ha organizado una fiesta campera en la finca de La Macarena, Calasparra, Murcia, donde compartirá un encuentro con almuerzo, comida y fiesta flamenca. Y además, el torero alicantino Francisco José Palazón va a torear dos novillos. Bueno, la intención en principio es la convivencia con todos los integrantes de la tertulia y con amigos y familiares que nos acompañan. Y luego también pues fomentar un poquito el tema de lo que es el tema de la fiesta de los toros, ¿no? Que es algo que vivimos muy intensamente y que nos atrae muchísimo y que nos gusta. Por eso te decía antes que muchos años lo que hacemos es visitar algunas ganaderías de por aquí cerca, en Albacete, en fin, aquí en Murcia hemos estado también en alguna ganadería, Salamanca también hemos ido, en Sevilla, Andalucía también hemos estado. Durant la jornada, Francisco José Palazón va torejar un jonec i dos baquetes de la pròpia finca i la vesprada es va amenitzar amb una festa amb un grup flamenc.
En pàgina esportiva, avui dilluns, com tots els dies de la setmana de la mà de la nostra companya Isabel Montaño, avui dilluns toca parlar dels resultats de futbol dels equips de la Comunitat Valenciana en primera, segona i segona B. Destaquem la derrota del València a casa davant d'un Villarreal que es col·loca en llocs de Champions. Un gran escenari com és Mestalla i en un xoc de màxima rivalitat, el Villarreal amb el seu plan B va guanyar amb gols de Samu García en el minut 13 i Adrián en el minut 32 a un València sense ànima. Així va certificar a lo gran i a falta de dos jornades que disputarà la prèvia de la pròxima Liga de Campions al assegurar la quarta plaça amb l'esforç i tots els honors mentre somnia aconseguir la final de la Liga Europa i un títol que mereix. El conjunt granota s'enfronta avui a les 8 i mitja al Màlaga. El component anímic dels jugadors està molt afectat per tot el que suposa tindre un peu a segona divisió a falta de 3 jornades. No obstant això, la vida segueix i la Lliga BBVA també. Els jugadors llevantinistes han de demostrar la seva professionalitat i continuar treballant fins que les matemàtiques diguen el contrari. L'Elx va perdre l'oportunitat de superar a l'Albacete i amb els 3 punts poder ficar-se en la zona d'ascens de primera divisió. Els il·licitans es van avançar en el marcador en el minut 71 gràcies a un tir de cap de Pelayo. Amb tot a favor, Mandy es va autoexpulsar en agredir a un rival. En la recta final del partit, els manxecs es van volcar sobre l'àrea frangivert amb més cor que cap. No es va ser contundent en defensar una pilota dins de l'àrea i quasi sense voler Víctor Curto va portar la pilota al fons de la xarxa. Hugo Álvarez la va voler passar i Javi Jiménez no la va poder parar. Finalment, l'Elx haurà de seguir treballant si vol ficar-se en els jocs de play-off. L'Hércules ha donat un colp d'autoritat en la seva visita a l'Hospitalet i el seu 4-0 li deixa a les portes de la classificació matemàtica per a la promoció d'ascens. Si els blanquiblaus s'imposen la setmana que ve a l'Olot en el Rico Pérez, ja estaran situats dins del play-off. Els dos gols de Pichu Atienza, Chechu Flores de penal i Davi Mainz van acabar amb la resistència d'un Hospitalet que es va veure desbordat des del xiulit inicial. L'Hércules ascendix a la tercera plaça per la derrota de Lleida i es queda només 2 punts de lideratge, que continua ostentant el Villarreal B, empatat a 77 punts amb el Reus. A continuació, els resultats dels equips de la Comunitat Valenciana a la segona divisió B. El Villarreal B perd front al Cornellà per 2-0. El València Mestalla guanya per 2-0 al Badalona. 0-0 per al Pobla de Mafumet al Collà. Empat a 0 entre l'Espanyol B i el Llevant B. Olímpic de Xàtiva 2, Lleida Esportiu 1. Per esta jornada l'Eldense per 0-4 front al Reus Deportiu. Tanca la jornada l'Hércules, que guanya per 0-4 a l'Hospitalet. Per a concloure les notícies d'esta vesprada, recordem algunes de les imatges més emocionants de les dos gales del Port d'Alacant, la desfilada de les candidates a bellesa del foc infantil i major per a les fogueres 2016. I ens centrem en el pas per la passarel·la de les xiques i les dones que durant el 2015 van ser les màximes representants de les fogueres alacantines. Daniela Gutzardo i les seues dames d'honor, Carmen Caballero i les seues dames d'honor, bellesa del foc infantil i bellesa del foc 2015. Sens dubte, un instant que junt al del seu comiat del pròxim cap de setmana mai no oblidaran. Les fogueres 2016 estan en girar el cantó. Amb aquestes imatges de la passarel·la del Port celebrada este passat cap de setmana, els diem adeu fins la pròxima cita amb el Notícies 12. Serà a les 8 i mitja de la vesprada. Adeu.